Bé, bon vespre. Bueno, avui tenim l'amic, ja li puc dir amic, perquè amb aquesta entitat ja hem fet... Tenim una línia de col·laboració d'un moment brillant en la relació que vam tenir amb la Direcció General d'Afers Religiosos, quan ell era director general, vam generar una línia de contacte i aquesta línia de contacte doncs, s'ha anat convertint en una línia d'afecte i em sap una mica de greu de ser tan poca gent, d'haver triat un dia una mica complicat al mig de les eleccions, però jo sé que ell ens té efecte a la nostra entitat. D'aquesta relació doncs, vam engegar, ja serà el tercer any, és a dir, aquestes coses que continuen amb el temps, el tercer any amb la realització aquí a Reus com a seu del Festival de Cinema Espiritual de Catalunya, ens van triar com a seu, és una experiència que per nosaltres ha estat interessant, i també, per exemple, ens va col·laborar amb l'acte que vam fer d'homenatge a mossèn Ascens, que va vindre l'Hilari Reguer, i altre tipus d'actes que hem fet. I d'aquí he creat una relació, li hem demanat que participi amb el cicle que fem una vegada a l'any sobre pau i drets humans, parlant d'un tema que hi coneix bé i que jo crec que és important, perquè parlar de la diversitat religiosa, dels diàlegs interreligiosos en una societat com la nostra, que s'ha anat generant una complexitat cada cop més pregona, més manifesta, doncs és important. A més, jo m'agradaria, amb aquest cicle de Pau i Drets Humans que realitzem a la secció de Ciències Socials i l'entitat, en col·laboració amb l'associació Vidal i Lletja, que com sabeu donem el Premi Liesel i Vidal. Liesel cada any s'otorga aquí, enguany s'ha mort la Liesel, l'esposa del Josep Vidal, i també organitzarem segurament a la tardor un cicle d'homenatge davant d'ella. Doncs col·laborem l'associació Vidal i Lletja, el Centre de Lectura, en la realització d'aquest cicle. Dic que era important parlar de diversitat religiosa perquè quan parlem de drets humans, l'origen del respecte als drets neix de la lluita per l'acceptació de la llibertat de cultes. En origen, a les societats europees, que són les més avançades, el debat i la lluita i les consecucions sobre les llibertats i els drets humans van començar amb una cosa que es diu llibertat de cultes. Per exemple, a l'Anglaterra, on hi havia l'anglicana, on el rei o la reina era el cap de l'Església, doncs va haver sectors puritans que demanaven una llibertat per poder desenvolupar la seva manera d'entendre la seva fe i el desenvolupament del culte i del poder organitzar-se com a esglésies. A la societat europea de les guerres de religió, la manera de solucionar-lo va ser la pau de Westfàlia i d'alguna manera el que entenem ara com a concepte de llibertat religiosa, de llibertat de cultes, doncs ja va originar-se amb aquestes períodes previs al que després serien les grans eclosions dels drets de l'home i del ciutadà, que van ser bàsicament els Estats Units, la Revolució Francesa, etc. Per tant, parlar de llibertat religiosa, de diàleg interreligiós, de llibertat de cultes, crec que és molt important perquè està en l'embrió del que després ha estat actualment al segle XIX, el que s'entén com a respecte als drets humans i del ciutadà. Per tant, ens interessa molt que ens parli l'Enric Vendrell sobre la diversitat religiosa com a repte polític. És a dir, la diversitat, una societat on hi ha presència de diferents fenòmens religiosos, un majoritari, però també amb una gran panòplia, productes sobretot també els darrers anys dels fenòmens migratoris, però aquí res, per exemple, en una perspectiva més aprofundida de la història, des del sexenni democràtic tenim constància de que hi ha una comunitat protestant i a més doncs, sabem que pels cognoms dels nens que anaven a l'escola evangèlica que eren cognoms de gent del país, per exemple, hi havia un tal Tomàs que son pare
era un líder sindicalista, és a dir, no eren anglesos que estiguessin afincats, potser havia el fill d'un cònsol, però eren gent del país, per tant és un fenomen que ve de lluny, però amb l'eclosió que ara vivim, doncs és un fenomen relativament recent. Per tant, ens interessa molt conèixer l'opinió d'Enric Vendrell, és una persona que ha portat gestió política amb el tema de fets religiosos i a més és una persona amb coneixement de causa i sobretot amb una visió personal i compromesa en el foment del diàleg interreligiós a casa nostra i a més de reconèixer-ho, doncs dic que estic encuriosit per sentir com ens explica la realitat actual en un tema tan important per la nostra convivència, per la nostra llibertat, com és la diversitat religiosa a casa nostra. Teniu la paraula. Bé, doncs molt bona tarda. Moltíssimes gràcies a l'amic Quim Besora i gràcies doncs, al Centre de Lectura. Jo, com diu molt bé, ja no sóc el director general, per tant, el que vinc a exposar és una impressions a una com l'Enric Vendrell veu, després evidentment de l'experiència que m'ha donat estar al capdavant d'una direcció general al llarg de 5 anys, però el que vinc és a comentar, a compartir amb vosaltres com veig jo la qüestió religiosa avui al país. I és clar, el títol que vaig suggerir doncs ja apunta, no? Per mi estem davant d'un repte polític. Abans de començar, o per començar aquesta xerrada, aquesta conversa, jo he triat 4 fets o 4 dates que em penso que ajuden a situar el que voldria compartir amb vosaltres aquesta tarda. Una data és la de 4 de febrer de l'any 2014. Aquell dia vaig tenir l'honor, i dic honor perquè per mi va ser una satisfacció molt gran, vaig acompanyar a l'arquebisbe de Tarragona, Jaume Pujol, a visitar una mesquita de Tarragona. I tinc una satisfacció, deia, molt gran, perquè era la primera vegada, i crec que encara no s'ha repetit, era la primera vegada que un alt o un important membre de l'Església... M'agradaria seure i veure-ho. Un important membre de l'Església Catòlica visitava una comunitat musulmana. Passava això, dic, febrer de l'any 14, i voldria compartir amb vosaltres com es va produir aquesta visita, no? A la tardor de l'any 2013 hi va haver a Tarragona unes beatificacions molt nombroses de màrtirs de la Guerra Civil. Em va tocar, per raó de la feina, per raó del càrrec a la Generalitat, em va tocar reunir-me sovint amb l'arquebisbe per preparar aquelles beatificacions. I en una d'aquelles trobades, doncs no recordo ben bé si li vaig dir que a continuació me n'anava a veure o a saludar una comunitat musulmana o que venia de visitar i de saludar una comunitat musulmana. El fet és que vaig parlar dels musulmans i l'arquebisbe aquell dia em va dir: no he estat mai en una mesquita. I jo li vaig dir: home, arquebisbe, no pot ser això. Què em diu ara? No, diu, és que no m'hi han convidat mai, eh? Clar, jo li vaig dir: escolti'm, si només és perquè no li han convidat, això ho arreglem ràpid, eh? No, no, sí, jo vaig a tot arreu on em conviden. I ho vam preparar. Jo vaig parlar, a la fotografia, al meu costat, una persona que porta ulleres, és Mohamed Gaidouni, és el responsable de la Unió de Comunitats Islàmiques de Catalunya, amb ell vaig parlar i amb ell ho vam preparar i, insisteixo, va ser un goig poder ser l'ànima d'aquesta trobada. Deixeu-me compartir també una altra qüestió, gairebé un secret, si voleu, però estic segur que l'arquebisbe no li molestaria. Aquest dia 4 de febrer jo vaig anar a buscar l'arquebisbe al bisbat i junts vam anar a la mesquita.
I recordo molt bé que mentre hi anàvem, l'arquebisbe, més o menys, estava dubtós, angoniós, vols dir, no ho sé, això, com si se n'arrepentís una mica, me'n recordo molt bé. Però també us he de dir que me'n recordo molt, molt i molt bé que al sortir d'aquesta trobada, que va ser una conversa franca, agradable, que va durar una hora i mitja o més, al sortir l'arquebisbe estava molt content, molt satisfet, i la comunitat musulmana també. Doncs us volia compartir aquesta data, no només la data, sinó aquest fet, no? Aquesta trobada. Una altra data és gener de 2015, es produeixen a París els sagnants atemptats contra la revista, contra el setmanari satíric Charlie Hebdo. Un grup diu actuar en nom d'una religió, la religió musulmana, i produeix uns atemptats que causen 12 morts. Arran d'aquells fets, com ha passat en altres ocasions, el nostre país es van viure algunes situacions de rebuig contra les comunitats musulmanes, però he de dir-vos pocs casos. Ja ho diré en algun altre moment de la meva intervenció. Tenim una societat, jo penso, i la meva experiència d'aquests anys penso, que em permet dir-vos que tenim una societat que ha anat entenent i ha anat encaixant aquesta diversitat de la que avui parlarem. Però hi va haver, sí, alguns episodis, concretament, arran d'aquests atemptats, la comunitat o la mesquita de Montmeló es va llevar un dia plena de pintades i va ser doncs, objecte d'uns atacs. Ho esmento perquè aquell dia vam decidir amb l'alcalde del municipi anar a saludar i a fer costat a aquesta comunitat. I vam decidir convidar i fer-ho plegats amb el rector de l'Església Catòlica en el municipi. També hi ha una comunitat o una església evangèlica. Vam animar el pastor d'aquesta església evangèlica que també s'hi afegís, i també hi va assistir algun representant del grup de diàleg interreligiós. Plegats vam anar, insisteixo, a saludar i a fer costat a aquesta comunitat. Però per què ho esmento, més enllà de tot el que us he dit? Perquè aquell dia vam constatar que el rector de l'Església Catòlica ni coneixia ni s'havia saludat mai ni amb el pastor protestant ni amb la comunitat musulmana. I la comunitat musulmana no coneixia ni s'havia saludat mai amb el pastor de l'Església Evangèlica, que són pràcticament veïns, ni s'havien saludat ni es coneixien amb el rector de l'Església Catòlica. No? Aquest és un fet, més enllà dels atemptats i de tot, aquest és el fet que us poso damunt de la taula i que relligarà amb la conversa. No es coneixien ni el rector de l'Església Catòlica amb el pastor protestant, ni amb l'imam, ni amb la comunitat musulmana. Una altra data. Reus, justament, juny del 2017, la comunitat musulmana, per primera vegada, organitza, convoca un sopar, una nit del mes de Ramadà, per celebrar amb el veïnat, amb els membres del consistori, amb membres de les diverses comunitats religioses, les diverses entitats cíviques de la ciutat, compartir, deia, l'àpat que posa fi al seu dejuni. Per primera vegada, i esmento aquest dia justament perquè era la primera vegada, una comunitat que ja tenia una llarga presència en el municipi i que fa el pas, insisteixo, d'obrir, de conèixer, de donar-se a conèixer, de ser ciutadans de Reus entre la ciutadania de Reus. I l'última foto que us plantejo, saltem a finals de l'any 18, s'inaugura la mesquita de Palafrugell.
veureu, sortirà en la meva conversa, Catalunya compta amb números rodons, amb 300 espais habilitats pel culte musulmà, digueu-ne mesquites, digueu-ne oratoris, és igual, hi ha un debat, però jo no n'he fet mai un problema d'això. 300 o espais habilitats, deia, pel culte. Però molt pocs, i no arriben a mitja dotzena, molt pocs edificis, mesquites, construïdes de bell nou amb aquesta finalitat. Una d'elles és Palafrugell i és l'única que jo sàpiga que disposa, a més, de minaret. El teniu a la fotografia. L'única mesquita, crec, de Catalunya que disposa de minaret, de les úniques, insisteixo, construïdes de bell nou. Bé, amb aquestes pinzellades sobre fets, em penso que transcendents, començo aquesta xerrada i el que m'interessa, el títol us deia que ja ho apunta, no? M'interessa destacar que des del meu punt de vista la diversitat religiosa és o hauria de ser una política estratègica, perquè des del meu punt de vista ens hi juguem bona part del futur del país. Una política que, des del meu punt de vista, s'ha de fonamentar en dos objectius bàsics. Evidentment, el primer no pot ser altre que el garantir els drets a la llibertat religiosa, garantir el ple exercici de la llibertat religiosa. Però sempre m'ha agradat dir que aquest objectiu no pot descuidar mai que és tan o més important que aquest país segueixi mantenint la seva cohesió social, que una cosa no ens fes perillar l'altra. I per aconseguir aquests dos objectius, el ple exercici de la llibertat religiosa i mantenir i no perdre mai de vista la cohesió social, jo entenc que ens cal, ho anomeno, una nova mirada cap a aquesta diversitat. Una nova mirada que, des del meu punt de vista, necessita que coneguem bé aquesta diversitat, requereix que s'implementi el marc legal existent. No sóc d'aquelles persones que m'agradi dir que falten lleis, sóc dels que més aviat opina que ja en tenim de lleis, que el que cal és que es compleixin. Hi ha lleis que no es compleixen, per tant, conèixer bé aquesta diversitat, fer que el marc legal es compleixi, s'implementi, i ens cal voluntat, ens cal crear llaços entre les diverses comunitats o diversos sectors socials. Aquesta nova mirada, en qualsevol cas, i m'hi tornaré a referir, sóc de l'opinió que hauria d'implicar el conjunt de la nostra societat. Bé, l'índex pròpiament d'aquesta xerrada té aquests dos apartats, aquesta nova mirada de la que us estava parlant i unes pinzellades sobre quin és el futur o cap a on hauria d'encarrilar-se aquesta gestió de la diversitat. Pel que fa a aquesta nova mirada, en primer lloc, ho deia, cal conèixer bé aquesta diversitat. Aquest coneixement, alhora, l'hauríem de veure des de tres àmbits. Per un costat, des de les dades, si voleu, és a dir, posar-nos de cara, realment de cara, a la realitat del nostre país i adonar-nos de debò que som una societat diversa. Evidentment ho som des de molts punts de vista. Som una societat culturalment diversa? Sí, és clar que sí. Lingüísticament diversa? També. Hi ha moltes diversitats, si voleu, però jo he vingut, ho sabeu, a parlar de diversitat religiosa. I deia que aquest coneixement, que per començar necessitem conèixer bé aquesta diversitat, doncs aquest coneixement vol dir mirar-se de cara a la situació. Per mirar de cara aquesta situació, el govern va fer un esforç molt important. El govern disposa
del que a mi m'agradava dir, dos instruments per poder conèixer. Per això faig servir la paraula instrument, dos eines, si voleu. Una és el mapa religiós. En pantalla teniu unes dades d'aquest mapa. El mapa es va començar a elaborar l'any 2000. Per tant, hi ha moltes dades ja a dia d'avui. El 2000 per què? El 2000 perquè l'any 2000 es crea la Direcció General d'Afers Religiosos. Direcció General que sempre m'agrada explicar que és l'única direcció general en l'àmbit de l'Estat espanyol. L'any 2000, el govern de Catalunya, jo crec que va ser gairebé visionari d'endevinar que calia dedicar esforços, atenció, respecte a un element que configura també les nostres societats, com és l'element o el factor religiós. Evidentment, la diversitat de fa 20 anys no era exactament la diversitat d'aquest moment, però ja s'apuntava que aquesta diversitat anava en augment. Per tant, es crea la Direcció General i el primer que fa la Direcció General l'any 2000 és, com que no hi havia res, perquè es crea de nou, el primer que diu és necessito saber quina és la realitat i encomana aquest mapa, que és un mapa sobre centres de culte. És un mapa que situa en el territori quins són els llocs on es reuneixen els fidels de les diferents tradicions, doncs, per celebrar la seva fe, per fer els seus actes litúrgics, per fer les seves pregàries. Aquest és el mapa religiós. Un mapa, insisteixo, que no ha parat d'actualitzar-se, en bona mesura, perquè ho acabem de dir, al llarg d'aquests 20 anys ha anat creixent aquesta diversitat. Per tant, han anat apareixent noves comunitats, comunitats que obrien nous centres de culte. Per tant, en aquests darrers 20 anys, el nombre d'aquests centres ha anat creixent en el nostre país. Però també calia actualitzar-lo, i ho entendreu, perquè petites comunitats creades fa 25 o 30 anys o 20 anys han vist créixer i han vist, en la mesura que s'han estabilitzat com a comunitat i han crescut, doncs han volgut disposar d'espais o més grans o en majors condicions. Per tant, insisteixo, el mapa calia anar-lo actualitzant per l'aparició de noves comunitats o pel moviment que les comunitats han efectuat en el país. Les dades, més enllà del número, sí que és important veure, doncs, evidentment, ho deia fa un moment en Quim Besora, doncs, l'Església Catòlica és de llarg encara, o continua sent, la confessió majoritària. Si mirem els centres de culte, ho veieu de manera... Els percentatges i els números veig que no els veieu. L'Església Catòlica diu 6.701 espais o centres de culte i la resta de les altres confessions 1.364. Són dades del 2016. He de dir-vos sobre aquestes dades que pel que fa a les religions que anomenem minoritàries, aquesta part vermella de la gràfica, aquests 1.364, aquests són centres de culte que l'estudi desenvolupat pel govern de la Generalitat detecta i, per tant, en fa el cens, si voleu. Pel que fa a l'Església Catòlica, el que feia la Generalitat és demanar a l'Església Catòlica les seves dades i recollint les dades que l'Església ens notificava. Ho dic perquè dintre d'aquestes 6.701 esglésies o temples catòlics n'hi ha que amb el sol fet que s'obrin un cop a l'any per fer-hi doncs, una ermita, per fer-hi una celebració de la festa major, del patró, no sé què, doncs ja es compta. Però jo ho dic perquè no està ben equilibrat això llavors, perquè, insisteixo, en la porció vermella de la gràfica, aquests 1.364 són centres que gairebé, m'atreviria a dir, s'obren diàriament. I en canvi, els 6.700, molts, insisteixo, només s'obren un dia a l'any. Però en qualsevol cas,
Penso que, més enllà d'aquest comentari o aquest aclariment, penso que l'existència de 1.364 espais de culte de les diferents tradicions religioses ja és una xifra que ens permet adonar-nos d'aquesta diversitat. Repartides, com veieu, a la part dreta, entre les diferents confessions o tradicions religioses. Jo us deia per això que hi havia dos instruments per conèixer aquesta realitat. El mapa, que he fet aquesta pinzellada, i un altre instrument que vam crear, en aquest cas, l'any 14. L'any 14 vam creure que, més enllà de saber quins eren els temples, les esglésies, les mesquites, i a on estaven ubicats aquests temples, mesquites, etc., esglésies, ens convenia saber quines eren les creences dels ciutadans del país i com estaven visquent els ciutadans del país la pròpia existència d'aquesta diversitat. I vam encomanar un estudi, en aquest cas sociològic, una enquesta, insisteixo, l'any 14, que la vam repetir l'any 2016. Aquesta enquesta, en primer lloc, però no només volíem això, en primer lloc ens va servir per saber el nombre de creients, de fidels de les diverses confessions. Per què? Bueno, perquè el govern no té dades oficials, ni les pot tenir. És important que conegueu que a l'Estat espanyol, la pròpia Constitució espanyola estableix que no estem obligats, ningú de nosaltres estem obligats, a donar raó de les nostres creences. Per tant, insisteixo, no hi pot haver xifres oficials sobre els creients, cosa que sí que existeixen en altres estats de la Unió Europea, altres llocs de la Unió Europea, en un tràmit com és l'empadronament, doncs es pregunta, i en funció del que els ciutadans responen, l'Estat fa una contribució o una altra a les confessions. Torno a dir, a l'Estat espanyol això no hi és, ni pot ser-hi, per tant, el govern de la Generalitat l'any 14 i altra vegada l'any 16 vam voler tenir les nostres pròpies dades a través, dic, d'una enquesta. Però no ens vam limitar a saber quants creients o quants ciutadans es confessen creients d'una religió o d'una altra, sinó que vam voler saber, insisteixo, com estàvem vivint aquesta diversitat i què en pensen els ciutadans sobre les relacions entre les administracions i les religions. Bé, us porto aquestes dades que teniu en pantalla. El baròmetre, aquesta enquesta, per tant, ens donava una xifra d'un 58% dels ciutadans que es defineixen com a catòlics i la resta de ciutadans com es posicionen, com es defineixen. Més enllà dels percentatges o les xifres que són només una aproximació, si féssiu de pressa la suma de tot el que no és catolicisme, doncs estem al voltant d'un milió, o a l'any 2016 estàvem al voltant d'un milió de ciutadans, cosa que, insisteixo, lligat amb el que hem vist dels centres de culte, penso que són xifres gens menyspreables. Bé, deia que aquest coneixement que ens cal tenir sobre la diversitat, en part calia fer-ho a través de les dades, que rapidíssimament us he presentat, però l'altre aspecte sobre aquesta realitat que ens cal conèixer, i en Quim Besora també hi ha fet una referència, és que estem parlant de quelcom que ja té una presència històrica en el país, és centenària. No? És evident que s'ha visibilitzat de manera important en les darreres dècades, però la diversitat és present al país des de fa molts anys. No sé si es llegeix bé, per adonar-nos en una mica, doncs l'església o les esglésies evangèliques o protestants són presents ja en la segona meitat del segle XIX. I des de començaments del segle XX, per exemple, la comunitat israelita de Barcelona, que aquest any celebra justament el centenari, arriben també, comencen a arribar les esglésies cristianes ortodoxes i a partir d'aquí, com veieu, doncs, a mesura que passen els anys, de manera, evidentment, les dates són perquè ens situem, hi pot haver famílies
evidentment, d'una tradició, la que sigui, molt abans, però quan es dona una data és perquè hi ha constància de comunitats organitzades amb els seus espais de trobada, etc. Per tant, insisteixo, aquesta realitat que cal conèixer, hem de saber que no és una cosa que acaba d'aparèixer en el nostre país fa 4 dies, sinó que estem parlant de quelcom ja amb una presència històrica. I l'altre aspecte sobre aquesta realitat que, insisteixo, hem de conèixer és que més enllà de si hi ha més o menys creient d'una religió o d'una altra religió, el que també cal tenir present és que la majoria de la ciutadania d'aquest país es confessa o afirma tenir creences religioses. I això, de vegades, o massa vegades, inclús m'atreveixo a dir, no es té en compte la majoria dels ciutadans del país. Per què? Bueno, perquè si sumeu aquest 58% de gent que es defineix catòlic més el 13% de les altres confessions, doncs ens anem més enllà del 70%. Per tant, i faré una referència més endavant, és evident que també en el nostre país hi ha ciutadans sense cap mena de creença religiosa, és evident que sí, però és que la majoria de gent d'aquest país confessa, es defineix amb creença, amb sentiments religiosos. Tot això, a mi, penso, dit si voleu una mica de pressa, tot això és el que ens ha de permetre tenir aquest coneixement que reivindico absolutament necessari de la realitat. Però més enllà, ho he dit, de que el baròmetre, aquesta enquesta, aquesta gran enquesta de l'any 14 i de l'any 16, més enllà de constatar el nombre de creients d'una religió o d'una altra, em penso que és important que us traslladi, que us comenti, que també aquest baròmetre ens va permetre, ens permet, primer, adonar-nos que no es pot fer una translació automàtica entre seguidor d'una confessió i compartir tots els postulats d'aquella confessió. Això es pot dir de moltes maneres, voldria que entenguéssiu, no ens hi podem entretenir. No? És allò una mica que a vegades surten enquestes, no? Vostè és religiós? Sí o no? És catòlic? Sí o no? És practicant? M'enteneu la idea? Catòlic? Ho dic catòlic perquè sortien moltes enquestes, no? Catòlic? Sí. Practicant? No. Sí, a mitges. I a vegades l'enquesta pregunta, practicant d'un cop per setmana, d'un cop al mes? Bueno, d'això és del que m'estic referint. No es pot traslladar automàticament ser seguidor d'una, o identificar-se com a seguidor d'una confessió amb aquells que ho viuen amb una intensitat plena, per dir-ho d'una altra manera. No? Segon aspecte que també el baròmetre ens permet constatar. Bé, doncs que hi ha un gran desconeixement en el nostre país sobre aquesta diversitat religiosa. Hi ha un gran desconeixement. Tercera qüestió, doncs que la ciutadania majoritàriament creu, està d'acord amb que les administracions, les institucions col·laborin amb les confessions, amb les religions. I quarta constatació, evidentment hem de ser conscients, ho sabem, el baròmetre ens ho diu, hi ha confessions religioses que generen una major desconfiança que d'altres. Tot això, insisteixo, d'aquest instrument, d'aquesta eina que tenim des de l'any 2014. Aquests quatre fenòmens, jo els esmento perquè, en el fons, si del que parlem és de conèixer, com vaig dient, bé aquesta realitat, conèixer bé quina és la realitat religiosa del país, aquests fenòmens que acabo d'esmentar, de fet, apunten, d'alguna manera, a direccions que simultàniament es donen i, si voleu, oposades. Es produeixen en el país situacions que són alhora simultànies i oposades. Què vull dir? Per exemple, ho anem repetint, tenim una major diversitat en aquest país que no pas fa 30, 40 anys o 50 anys, és evident que sí, les xifres, les dades que he fet referència ho assenyalen, però alhora també som conscients que el grau
de creença religiosa és menor que fa 30, 40 o 50 anys. I això, insisteixo, passa simultàniament i, si voleu, de manera oposada, xoca. Una altra d'aquestes situacions. Hi ha major consciència, potser, de que el fet religiós és un fet important. El baròmetre, no m'hi he allargat més, però el baròmetre pregunta tot un seguit de coses que permet adonar-nos o permet extreure el convenciment que per la ciutadania el fet religiós és un fet a tenir en compte, un fet que cal vetllar, que cal atendre, que cal cuidar. Aquest sentiment, dic, hi és, però simultàniament, i si voleu de manera oposada, resulta que tenim cada cop menys coneixements sobre les religions. I en darrer terme, el país, el nostre país, és un país que de manera àmpliament majoritària té la creença de que gaudim d'un més que acceptable nivell de nivell de convivència. Però això es dona simultàniament i de manera, si voleu, oposada amb una desconfiança cap a determinats grups o col·lectius religiosos. No? Bé, doncs tot això, que com que és simultani i oposat, tot això ja admeto que pot ser complicat o que pot generar confusió a l'hora de dissenyar, d'organitzar aquestes polítiques que mirin de donar resposta a aquesta diversitat religiosa. Però torno a dir, ho he repetit, potser encara ho repetiré, en qualsevol cas aquesta política o polítiques que pretenguin gestionar la diversitat han sempre de compartir aquests dos objectius que ja hem esmentat. Evidentment, garantir l'exercici del dret a la llibertat religiosa, però en qualsevol cas vetllar perquè aquest dret no posi en qüestió o no suposi una fractura social. Sobre la mirada, sobre aquella nova mirada que us deia, hem parlat d'aquest coneixement que necessitem sobre aquesta pròpia diversitat, però després us havia dit que en l'índex que calia parlar del respecte. Des del meu punt de vista, el respecte, us ho poso aquí, és la base, o hauria de ser la base, o ha de ser la base de les polítiques públiques per a la gestió de la diversitat. Ja admeto que, segons com, pot semblar una mica ingenu o pot semblar una cosa que algú digui és que només faltaria, no?, el respecte. Sí, però a mi m'agrada parlar i destacar aquesta paraula, perquè a més crec que està en la base, perquè jo us cito la Declaració Universal dels Drets de l'Home en el seu article 18, quan diu que tota persona té dret a la llibertat de pensament, de consciència i de religió, i afegeix que aquest dret inclou la llibertat de canviar de religió o creença, la llibertat individual o col·lectiva, en públic o en privat, de manifestar la seva religió o creença per mitjà de l'ensenyament, la pràctica, el culte, l'observança. Per tant, és un redactat que m'agrada molt citar, perquè és en la més gran amplitud és el que vol dir el dret a la llibertat religiosa. És tot això. En contra del que els alguns al llarg dels anys han mirat d'arraconar la religiositat com a cosa que havia de quedar tancada a casa de cadascú, llegiu bé la Declaració Universal dels Drets de l'Home, perquè diu: inclou la llibertat individual o col·lectiva, en públic o en privat, de manifestar la religió, la creença, per mitjà de l'ensenyament, la pràctica, el culte, l'observança. Això és respectar. Quan jo dic que la política de gestió de la diversitat s'ha de fonamentar en el respecte, vull dir això, vull citar la declaració. Declaració universal que, de fet, moltíssimes constitucions han incorporat, moltíssimes tractats internacionals han incorporat. La pròpia Constitució espanyola, a l'article 16,
estableix que la llibertat religiosa és un dret fonamental i per la Constitució els drets més importants els hi dona el caràcter o el tractament de drets fonamentals. Per tant, també per la nostra Constitució la llibertat religiosa és dels drets més importants. Per tant, el respecte entès en aquest sentit més ampli de la llibertat religiosa no és en cap cas una cosa que els poders públics puguin, puguin atendre o no atendre. Al revés, penso que és un pilar bàsic de l'actuació dels poders públics. El respecte a aquesta diversitat és, doncs, un imperatiu legal. Hi estem obligats, les administracions hi estan obligades. Insisteixo, és un imperatiu legal. Ara, dit això, a mi m'interessa aturar-me un moment per intentar explicar-vos que hi ha qui d'aquest concepte del respecte en fa una lectura, per mi esbiaixada, i ho equipara a la no intervenció. Per mi, insisteixo, és una lectura esbiaixada i és una lectura que no ens conduirà a construir una societat realment cohesionada i que no és una lectura que no fa o que ens portaria a una societat que no fa realment possible que les diferents comunitats o tradicions religioses puguin exercir plenament la llibertat religiosa. Aquesta intervenció, si voleu, poseu-hi com a sinònim imparcialitat, no? Imparcialitat. Des de segons quins discursos laïcistes s'entén això, que l'administració no s'hi ha de posar, que la temàtica o la qüestió religiosa és una qüestió personal dels ciutadans, amb la seva consciència, per viure-la, insisteixo, amb la intimitat de casa seva. No? I des d'aquest punt de vista, torno a dir, no avançarem a construir una societat més cohesionada i que de debò miri de donar resposta a allò que ens plantegen les confessions perquè puguin de debò viure aquesta llibertat religiosa tal com la defineix la Declaració Universal dels Drets de l'Home. Vaig trobar, mesos enrere, a internet un dibuix que a mi m'ajuda, no sé si el que he dit fins ara i el dibuix que us posaré us ajuda o no us ajuda. A mi m'ajuda, no? Respectar, diu aquí, no vol dir no intervenir. És a dir, que el respecte d'aquesta llibertat religiosa, si no intervenim, si adoptéssim aquella postura d'imparcialitat, de no intervenir, doncs podria comportar que la situació sigui, doncs, la part esquerra del dibuix, no? Que la desigualtat, en el fons, tot i que digui igualtat, la igualtat acaba sent desigualtat. No acabem intervenint i, per tant, no fem que la situació canviï perquè realment puguem parlar d'igualtat. No? En el costat dret de la imatge, perquè intervenim, perquè actuem, perquè prenem mesures, aquests diferents nens de la imatge poden gaudir, doncs, d'aquesta competició religiosa. No? Insisteixo, a mi em va bé, si me n'he sortit o no amb l'exemple, ja ho direu. Bé, en darrer terme, quan us deia que necessitàvem aquella nova mirada, ens calia conèixer, hem parlat molt del coneixement d'aquesta diversitat, hem parlat d'aquesta idea del respecte, o del que jo entenc per respectar aquesta diversitat, i en aquest primer capítol us deia que calia parlar, o que des del meu punt de vista ens cal mesures per apropar-nos a l'altre. Ho dic perquè les polítiques de gestió d'aquesta diversitat, evidentment que tenen molt a veure, han tingut molt a veure, i continuen tenint molt a veure, amb mirar de respondre a les demandes, a les qüestions que plantegen les persones i les entitats o les confessions religioses. Però cada dia més, i voldria convèncer-vos que cada dia més,
ja no és només això, ja no és només donar resposta. Ho és i ho continuarà sent, per exemple, un exemple d'aquesta necessitat de respondre a demandes que formulen i que ens formularan les diverses confessions. Doncs, la comunitat musulmana, per exemple, planteja que els cementiris del país han d'estar adequats perquè els ciutadans d'aquest país, amb una creença religiosa, la musulmana, puguin ser enterrats d'acord amb les seves pròpies creences. No? I això lliga amb això que us deia jo del respecte, és a dir, amb una lectura ben àmplia del dret a la llibertat religiosa, no és només viure i tenir la teva creença a casa, sinó que aquest dret, portat en la seva amplitud, viscut en la seva amplitud, desenvolupat amb la seva amplitud màxima, doncs ens obliga a les administracions a donar respostes, per exemple, en matèria de cementiris. Per tant, gestionar la diversitat ha tingut molt a veure en donar respostes, segueix i seguirà tenint a veure amb això, però no és només això. Jo parlo, o el que vull, o el que m'interessa, és parlar de que no és només això. Ho deia fa un moment, hi ha hagut aquestes darreres dècades importantíssims pensadors, sociòlegs, que van escriure i van predir que això de la religió desapareixeria, que en la mesura que les societats s'anaven fent més sàvies, això de la religió aniria desapareixent. Però es van equivocar i ja n'hi ha que reconeixen que s'equivocaven. La religió no desapareix, la religió continua sent quelcom important. Potser canvia la manera de viure les religions respecte a la manera que vivien els nostres avis o besavis, però la religió, la religiositat no desapareix de les nostres societats. I si la mirada la féssim més enllà de Catalunya i Europa, que a vegades prenem Europa com el melic del món i no som el melic del món, quan un agafa i obre i veu el món en la seva globalitat, insisteixo, s'adona que la religiositat no desapareix. Per tant, no desapareix la religió i tenim unes societats cada vegada més complexes. Ho dèiem fa una estona abans de començar. Més complexes per què? Bueno, perquè estem convivint i estem cridats a conviure sectors de la població que no tenen cap creença, evidentment, sortia també a les gràfiques, no m'hi he aturat, però és evidentment una part important de la població, potser és un 20, un 20 i tants per cent, que sobre aquest tema es posicionen com a no creients. Aquesta gent hi són a la nostra societat, però també hi són aquells que tenen una creença religiosa que anomenem, si voleu, de tipus cultural. És allò que deia abans, que no és el mateix a vegades posicionar-te com a fidel o seguidor d'una confessió i seguir els postulats doctrinals de debò i cada dia d'aquella tradició religiosa. No? Per tant, aquesta ciutadania que es col·loca mentalment en una tradició religiosa però com una cosa gairebé cultural, hi és en la nostra societat. I llavors també tenim, i també hi ha, aquests grups o aquests ciutadans que viuen, que viuran, la religiositat d'una manera molt més ritual, seguint d'una manera molt més, si voleu, al peu de la lletra, les normes religioses d'una religió o d'una altra, d'una religió o d'una altra. Per tant, és aquesta la complexitat que tenim, no? Els que no creuen, els que creuen, si voleu, d'una manera només cultural i els que creuen d'una manera molt ritual. Per tant, ja no és només qüestió d'atendre, com us deia, les demandes, és sobretot, des del meu punt de vista, la necessitat de gestionar la convivència. La paraula important per mi és la convivència. Ens cal gestionar de bé perquè aquesta societat tan diversa mantingui per damunt de tot la convivència. Això, he d'anar de pressa, em penso, això hi ha administracions, poders públics, que ho treballen de manera, si voleu, proactiva, és a dir, que s'avancen
i per tant fan polítiques en previsió, i hi ha ajuntaments o administracions que actuen quan es genera algun conflicte, no? Bueno, tant de bo poguéssim anticipar-nos i no respondre davant dels conflictes. Aquesta necessitat d'afirmar, deia, que una situació com la presento, com la que presento, aquesta situació de convivència d'aquesta societat complexa com la que presento, doncs està exempt de dificultats, jo penso que no seria realista. Penso que atendre aquesta societat comporta dedicar-hi esforços, sobretot perquè el nostre país està encara en un moment molt tendre, si voleu. Aquesta diversitat, tot i que he posat les dades que he posat i que en Quim Masora hi feia referència, que ve de lluny, el que és realitat també, el que és segur, és que de manera important s'ha vist incrementada la presència d'aquestes diferents tradicions en les darreres dècades. Per tant, estem en un moment molt inicial d'aquesta diversitat en el país. Hi ha gent que només coneix alguna cosa de les diverses confessions pel que apareixen els mitjans, i sabeu més que jo que moltes vegades el que ens arriba a través dels mitjans doncs és quelcom distorsionat o no és una informació prou global, no? Per tant, això hi és, ja ho hem dit, sectors amb prejudicis i que es miren amb recel algunes de les confessions presents en el país, però també voldria que fóssim conscients que de prejudicis se'n poden generar dintre de les pròpies confessions religioses, i això se'n parla poc, a conseqüència justament de la no actuació per part dels poders públics, no? És a dir, quan una comunitat religiosa no se'n surt perquè el calvari de normativa i de permisos i més permisos per acabar obrint un centre de culte, quan aquest calvari és que no s'acaba mai, quan demanen i ho tenen reconegut en llei des de fa més de 25 anys que s'ha de poder ensenyar la religió a l'escola i no s'ensenya, és a dir, quan jo he dit que gestionar la diversitat no és només atendre les demandes, però cal atendre les demandes. Jo he dit que no és només atendre, però cal atendre les demandes. I quan no s'atenen les demandes, aquestes comunitats tenim el risc com a societat, com a país, que facin un replegament, que es tanquin en elles mateixes, i això no ajudarà en cap cas el conjunt de la societat. Per tant, aquest malestar, aquest prejudici, insisteixo, es pot produir dintre de les pròpies comunitats com a reacció a no atendre les demandes. Quines haurien de ser, doncs, les estratègies per aconseguir una societat en què ningú se sentís assenyalat per tenir unes determinades creences? Bé, jo crec que ens cal una mirada de respecte cap a aquesta diversitat, cap al fet religiós en general i cap a les comunitats religioses que tenim en els nostres municipis, en el nostre país, i que això en bona mesura ens obliga a conèixer aquesta diversitat. N'he parlat molt, torna a sortir, necessitem conèixer. Què vull dir? Un exemple concret. Jo ho he dit moltes vegades, en públic i en privat, per exemple, aquest país nostre va graduant any rere any, per exemple, professionals de diversos àmbits, com per exemple mestres. Mestres que no saben res de les religions presents al país. I que llavors va i els col·loquem de tutors o de professors d'una matèria determinada en escoles dels nostres municipis on aquesta diversitat és aclaparadora. Jo em pregunto com es pot ser un mestre davant d'una aula amb 20 o 25 nanos, però el mateix m'ho pregunto com es pot ser metge en un centre d'atenció primària o infermera o treballador social, atendre a una ciutadania que no saps el que celebren, el que mengen, no saps el que viuen, per què ho viuen, o policies, per exemple, els cossos de seguretat. Bueno, doncs quan dic coneixement també vol dir això, des del meu punt de vista, no? És una llàstima
És una llàstima que no ens adonem que necessitem realment traslladar aquest coneixement a tots els àmbits, a tots els àmbits. I per acabar, en l'índex, ja us deia al final, doncs, quin futur o cap a on crec jo que s'ha d'encarar aquesta gestió de la diversitat. Bé, una mica ho acabo d'apuntar, no? Aquí cal implicar-hi tothom. Cal implicar-hi d'entrada totes les administracions. A vegades no en som conscients, però totes les administracions tenen competències que tenen a veure amb la qüestió religiosa. Teniu la fotografia penjada. El govern central, per què? Bueno, perquè a l'Estat li correspon, al govern de l'Estat, al Ministeri de Justícia, concretament, gestiona el registro d'entitats religioses. La inscripció en aquest registre fa que puguis actuar i moure't a l'Estat espanyol com a religió. Qui et dona la condició de religió a l'Estat és el registro d'entitats religioses. També li correspon a l'Estat signar acords de cooperació amb les confessions. Els catòlics, els musulmans, els protestants i els jueus tenen acords signats amb l'Estat. I també li correspon a l'Estat la legislació bàsica en aquesta matèria, perquè hem dit que la Constitució el situa com un dret fonamental i els drets fonamentals, qui pot legislar sobre drets fonamentals és l'Estat. La Generalitat per què? Bueno, la Generalitat perquè té competències en matèria legislativa, per exemple, en urbanisme, no? Molt important, perquè si parlem d'obrir centres de culte, doncs legislació urbanística. Però en educació, acabo d'esmentar, sanitat, acabo d'esmentar-ho, no? Cementiris, he fet una referència. Tots aquests àmbits li corresponen al govern de Catalunya. Però també els ajuntaments, perquè al final qui decideix, qui organitza el creixement d'un municipi és l'Ajuntament. Qui estableix què es pot ubicar en cadascuna de les àrees d'un municipi és l'Ajuntament. Per tant, qui dona les llicències per obrir un hotel o per obrir un centre de culte és l'Ajuntament. Qui gestiona els cementiris és l'Ajuntament. Per tant, totes les administracions, insisteixo, estan cridades a implicar-se. Però no només les administracions. Més enllà de les administracions, m'interessa molt comentar que és una àrea on tota la societat faria bé d'implicar-s'hi. I això vol dir les pròpies confessions, per començar, les pròpies confessions. He fet en les fotos inicials, sortia una foto, us deia, de l'any 17 aquí a Reus, no? La comunitat musulmana feia una aposta que l'ha mantingut i sé que demà tornen a fer aquest sopar de Ramadà amb els ciutadans, amb els veïns, amb les autoritats. Les entitats, les confessions religioses són les primeres que necessitem que tinguin una actitud d'obertura i de treball amb la ciutadania, amb les entitats de la ciutat, amb les autoritats de la ciutat. Però també els mitjans de comunicació. És molt important que els mitjans, primera, facin, o que o seria molt necessari que fessin un esforç de precisió o de fer ben feta la feina. Què vull dir? Hi ha molt desconeixement, ho hem dit de passada, a nivell global, la societat catalana té poc coneixement de les religions i això es trasllada en els mitjans de comunicació. I llavors quan un membre d'una confessió religiosa veu que un determinat mitjà de comunicació no parla amb prou precisió, se sent ferit, no? Per exemple, doncs els protestants no van a missa, els evangèlics no van a missa, no? I masses vegades els mitjans de comunicació parlen de la missa com si fos quelcom que també fan, que també celebren els evangèlics. Els evangèlics no celebren la missa, no? La missa és una qüestió molt pròpia de l'Església catòlica, no? Però no només això, de parlar amb precisió i d'utilitzar bé el llenguatge, no només això. Els mitjans haurien de ser molt conscients de que estan cridats o que poden fer una feina importantíssima en favor d'aquesta cohesió de la que jo vinc parlant, d'aquest coneixement en positiu del fet religiós. I masses vegades les religions només surten als mitjans per males notícies, no? Masses vegades. També haurien d'implicar-se, evidentment, les entitats que he esmentat tenim en aquest país dedicades al diàleg interreligiós, però qualsevol altra entitat,
qualsevol altra entitat. Us poso aquí associacions de veïns, també podríem posar associacions de pares i mares de les escoles, entitats d'immigrants, sindicats, partits polítics, qualsevol entitat hauria de ser conscient que en aquesta societat, jo deia abans, hi ha moltes diversitats, però no es pot oblidar ni un partit polític, ni una associació de veïns. Un exemple, Mataró, no sé si fa un parell d'anys, una associació de veïns d'un barri on hi ha una importantíssima presència de ciutadans musulmans, no qualsevol barri, un barri on hi ha una importantíssima presència de ciutadans musulmans. Fan la festa major i organitzen un àpat on no hi eren, no s'hi podien sentir a gust els musulmans, no s'hi podien sentir a gust perquè el porc era peça fonamental d'aquells àpats, no? Per tant, les associacions de veïns també han de remar en aquesta direcció, no? Jo no dic que no haguem de menjar porc en una festa major, però no passa res si hi ha un plat on hi ha porc i un plat on hi ha vedella, per exemple, no? On hi ha pollastre. És només qüestió de pensar que som una societat diversa. Pensar-ho, tenir-ho en compte, insisteixo, des de les AMPAs dels col·legis, els sindicats, els partits, les associacions de veïns, etc, etc, etc. La gestió de la diversitat, ja vaig acabant, per tant, crec que es desprèn del que acabo de dir, que no es pot considerar una política sectorial. No hi ha una part de l'administració, no hi ha un determinat tipus d'entitats que se l'hagin de sentir com a pròpia. És quelcom, insisteixo, que cal abordar des de qualsevol dels àmbits de la nostra societat. Tots hi tenim una part de responsabilitat, tots hi podem contribuir a que sigui més fàcil exercir el dret a la llibertat religiosa i per tant tots podem ajudar a que aquesta diversitat sigui percebuda més com una qüestió normal, en positiu. Viure-ho, necessitem un país que no associï aquesta diversitat religiosa a la problemàtica, als problemes, que ho hem de tallar això, no pot ser que associem, insisteixo, segons quines religions, als problemes, no? Sense que ningú pogués entendre que el que dic vol dir deixar de creure el que crec, amb tota convicció. No ho he dit mai, mai, alguna vegada se m'havia acusat. No, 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 justament perquè cadascú pugui viure plenament d'acord amb la seva convicció religiosa. Això és el que jo miro de defensar. Però, és clar, perquè això sigui possible, torno a dir, ens cal aquesta mirada de respecte. I ara sí, per acabar, com a conclusions, si voleu, repassar o insistir aquestes tres idees. Ho he anat dient i al llarg de la xerrada. La diversitat és un fenomen estructural, forma part de la nostra societat. No pot ser que davant d'aquesta qüestió diguéssim, mireu, això passarà. Això no sé com posar-m'hi, és una patata calenta, deixem-ho estar perquè ella sola, allò que deien que el procés a Catalunya era un suflé, que el suflé igual que puja baixa i per tant problema resolt. No, escolteu, la diversitat religiosa ha vingut, que diuen, per quedar-se, forma part ja de la nostra societat. Segona idea, des del reconeixement que hi ha desconfiances, que hi ha prejudicis, sí, però convençuts que ens cal, com a país, com a societat, vèncer-les, que ens cal fer l'esforç per vèncer-ho, per anar endavant, és des d'aquest convenciment que ens cal defensar, evidentment, la llei, ho he dit, n'hi ha de lleis, mirem de complir-les, però també molta pedagogia, expliquem molt. Per això dèiem, per exemple, que els mitjans de comunicació poden fer molta feina, que les pròpies confessions estan cridades a fer molta feina. Fer pedagogia, explicar, donar a conèixer, no? I tercera, necessitem la implicació col·lectiva en la defensa dels drets de llibertat religiosa, perquè des del meu punt de vista el respecte a aquest dret és el requisit indispensable per a construir, per a edificar una societat de debò en pau i cohesionada, aquella convivència que us he fet referència. A partir d'aquí,
estic obert a comentar, a escoltar les vostres preguntes, comentaris, no, alguna cosa que pugui haver no quedat clara amb la meva exposició una mica atropellada, doncs a la vostra disposició. Bé, moltes gràcies d'entrada, perquè ha estat una xerrada important, molt, molt potent, i seguint la proposta de l'Enric, doncs estem oberts a les vostres preguntes o intervencions. Bé, jo tenia una que no la tenia una mica amagada, però aquí a Reus hem viscut puntes de conflicte. Jo en recordo dos. Una és el tema de l'empadronament, que aquest potser és més social que religiós, però també té una certa connotació per l'origen d'una part de les persones que van patir aquest tema, un tema d'empadronament que va ser no només aquesta ciutat, però bueno, va ser una punta molt, molt intensa de fer mesures per evitar l'empadronament de ciutadans que vivien en aquesta zona, gent provinent de la immigració. I després va ser una altra quan va ser la discussió d'una ordenança municipal que posava al centre del debat amb la utilització de la vestimenta d'una part ínfima de la societat reusenca, potser es podria comptar amb els dits de la mà, del burca. I llavors jo sé que vau intervenir, va ser una cosa polèmica, i ara sembla que estem en una situació relaxada, tranquil·la, tot i que hi ha la presència nova d'un partit d'ultradreta a nivell d'estat, a la ciutat de Reus sembla que es visqui un oasi reusenc amb aquest tema. Segurament també gràcies a la política que vau seguir, que heu citat el cas d'aquesta festa del Ramadà compartida i oberta a la ciutadania. Com ho veieu, aquest tipus de fenòmens? Això, hi haurà noves puntes? Aquestes puntes són influïdes o potser a vegades aquesta sensació de que som una societat oberta, tolerant, com és la gent del nord enllà, a vegades doncs, ens dona sorpreses al nostre cor i amb la nostra manera de ser que no volem reconèixer. No sé. Sí, no sé si respondré exactament a tot el que em planteges, però jo ho he dit en un moment de la meva intervenció, i de fet en el baròmetre també hi ha informació sobre aquest tema. La societat catalana ha anat encaixant, si voleu, ha anat acceptant, jo crec de manera prou admirable, aquesta diversitat. I dic prou admirable perquè hi ha estudiosos que expliquen que gairebé el que s'ha produït a Catalunya no s'ha produït en cap altre lloc del món. És a dir, la quantitat de gent tan diversa que ha arribat a Catalunya en les darreres dècades, en poques dècades, per tant, en molt poc temps, tantíssima gent, això no s'ha produït, diuen els estudiosos, gairebé en lloc del món. Per tant, davant d'aquest fet tan extraordinari, la ciutadania ha respost amb un, evidentment, amb totes les excepcions que vulgueu, evidentment que sí, però si parlem amb una imatge global, la ciutadania ha respost, jo crec que admirablement, no? Al tanto, les coses no passen perquè sí. Hi ha hagut un treball de moltíssima gent en aquest país treballant perquè això anés bé, i ha anat bé, insisteixo, perquè ha treballat molta gent. Han treballat molt les administracions. Deia que Catalunya és l'única comunitat autònoma amb una direcció general, però és que molts ajuntaments del país fa molts anys que treballen aquestes qüestions. Les pròpies confessions religioses tenen a Catalunya una pràctica de convivència i de treball conjunt que no es dona en altres zones de l'Estat. Per tant, ja insisteixo, molt treball de molta gent, no m'ho puc oblidar, moltes entitats socials, moltíssimes entitats socials fent una feina importantíssima a molts barris del país. La suma de tot això, entitats socials, confessions, administracions, ens ha garantit
aquesta resposta de la ciutadania. Ara bé, si es tornaran a produir aquestes situacions, no puc predir-ho, no tinc la bola de vidre, no? Però és possible que sí, és possible que sí, i la millor manera de vacunar-nos-en és tot el que he anat explicant, no? És aquesta feina de pedagogia, és aquesta feina de conèixer aquesta diversitat, és la millor vacuna. Us poso un exemple. A Barcelona, no sé si era finals d'aquest any passat, més o menys, l'any 18, potser mitjans de l'any 18, no ho sé, es va inaugurar una mesquita, però d'aquestes tantíssimes que hi ha al país, que són uns baixos d'uns locals, no com la que us he projectat, sinó uns baixos comercials habilitats com a lloc de culte. A Nou Barris, amb una resposta per part del veïnat, entre cometes del veïnat, duríssima d'oposició, duríssima. Penseu que dia, cada vespre, veïns penjant pancartes, fent picar les cassoles, oposició instrumentalitzada per partits com els que citaves, però l'importantíssim d'aquest cas que us recito és que ni a l'Ajuntament li van tremolar les cames, ni aquella comunitat es va ensorrar i va dir ho deixo estar, no obro aquest local. Molt important. Mesos molt complicats, no us ho imagineu, mesos molt complicats per a aquells ciutadans musulmans, per a aquell ajuntament, amb una oposició duríssima. Però potser fa 6 o 8 mesos, o 10 ja, no sé, que aquesta mesquita funciona, i aquella oposició s'ha desfet com el terròs, ara ja no n'hi ha, però els terrossos de sucre que posàvem a la tassa de cafè, que es desfà, aquella oposició s'ha desfet. Perquè una mesquita en un dels nostres barris, i sobretot estem parlant d'un local que era petit, és petit, no genera cap problema en el veïnat. Al revés, comença a haver-hi estudis que al voltant de, no només les mesquites, al voltant dels centres de culte, de moltes d'aquestes confessions que l'obren cada dia i que hi són i que fan una feina moltes vegades també social, igual que l'Església Catòlica, en aquests entorns no hi ha conflictivitat. És que no hi ha conflictivitat, no? Però hi va haver partits que van mirar de treure un profit encenent unes passions. Per tant, es tornaran a produir? No tinc la resposta, però és possible. És, malauradament, és possible. Però l'important és que la ciutadania miri de respondre-hi amb serenitat i sobretot que les autoritats mirin de respondre des del convenciment que és un dret fonamental i per tant posant-se al costat de les entitats per ajudar-les en aquest procés que a vegades és complicat. Sí. Bé, moltes gràcies. Bé, si us sembla, perquè el temps ens ha passat ràpid, hi ha alguna pregunta més o... Bé, doncs, sí, doncs teniu la paraula. Per part de l'Església Catòlica s'ha trobat la col·laboració i la cohesió indispensables perquè això pugui tirar endavant, perquè es pugui arribar a fer una societat unida. Doncs escolti'm, tot i que sona una mica un tòpic, allò de m'agrada molt aquesta pregunta, no? L'Església em refereixo no sols als bisbes, sinó sí, sí. També... Ja li dic que és una mica un tòpic allò de dir aquesta pregunta, li agraeixo moltíssim la pregunta, però li dic de debò, li agraeixo la pregunta perquè ara que no sóc director general, allà on em conviden a parlar, parlo amb la franquesa que em sembla que puc parlar, no? I des d'aquesta franquesa us he de dir que a mi em dol que no. L'Església Catòlica, com a església majoritària d'aquest país, hauria de fer una feina de lideratge que no l'està fent, malauradament, malauradament. He dit només començar que l'any 14 vaig acompanyar l'arquebisbe de Tarragona a una mesquita, no? Que jo sàpiga,
no n'hi ha hagut d'altres d'aquestes visites, que jo sàpiga. En el sopar aquest de Ramadà que he esmentat, que moltes comunitats musulmanes estan fent aquest mes de Ramadà, obertes a la ciutadania, obertes a les altres confessions, sé de rectors catòlics, de parròquies que hi van i que hi acudeixen, però sé que s'ha convidat de vegades figures de major rang de l'Església i no acaben de... Per mi és una pena. No acaben. No acaben d'estar, des del meu punt de vista, no acaben d'estar a l'alçada. Bé, doncs... Bueno, jo de moment el que m'he quedat, que ja que estem una entitat cultural, que a més d'afavorir la convivència, conèixer la cultura religiosa i les pràctiques religioses de la gent que tenim al costat, doncs, a més de fer-nos més cultes, més savis, també ens fa més lliures. I per tant, moltes gràcies. Esperem que aquesta societat sigui una societat equilibrada, on la llibertat de culte, de religió, sigui una realitat i que la convivència doncs, la cohesioni. Moltes gràcies, Enric, i moltes gràcies per haver-nos acompanyat, encara que siguem pocs. També dir que aquesta conferència tinc el permís de l'Enric, que l'hem gravat, el Batet ens l'ha gravat, la penjarem a la revista digital, si ens autoritzes, i si alguna persona que avui no hagi pogut venir, o perquè ha anat a l'òpera, perquè jo que sé, perquè està posada en política, o perquè està de retornada a la política, o perquè fer un dia d'aquests esponerosos i radiants, doncs que la pugui escoltar, perquè crec que ha valgut la pena. Moltes gràcies a tots i fins la propera. Gràcies.